El Festival Internacional de Cinema de Crítica Social, el Protesta, arriba de nou a la ciutat de Vic per celebrar del 18 al 26 d'octubre la que serà la 7a edició. El certamen té per objectiu posar un granet de sorra per intentar transformar la societat a través de la gran pantalla. Per aquest motiu, enguany, es vol reflexionar sobre un tema que es troba a l'ordre del dia, l'home, la dona i el que aquestes categories signifiquen. És una temàtica urgent, actual i necessària. Nosaltres, com a Festival de Cine Internacional de Crítica Social, no som uns experts en la temàtica de gènere, però sí que posem el festival al servei de qui vulgui reflexionar sobre el gènere, i el que nosaltres farem durant 9 dies de programació és convidar experts sobre la temàtica que vinguin a parlar-nos de diferents temes al voltant del gènere. No obstant, també es tractaran altres temàtiques com la guerra de Síria, la crisi migratòria, l'augment de l'extrema dreta o el canvi climàtic. El film anomenat Força Ama inaugurarà la 7a edició del festival, un documental que explica la vida d'una dona embarassada que va decidir quedar-se a Síria durant la guerra amb l'objectiu d'explicar-la. Precisament, Força Ama és una de les 8 estrenes que es podran veure al Protesta. Com a organització fem un esforç molt gran perquè puguem fer estrenes i puguem passar pel·lícules que encara no s'han vist enlloc més, i bueno, com que és un esforç molt gran que costa, ho celebrem amb majúscules de que pugui ser així aquest any també. Força Ama, que és la inauguració, és una de les estrenes. En total, el festival ha programat 43 projeccions, entre les quals 13 són llargmetratges i 28 en són curtmetratges. Però dels curts, només 10 estan a la selecció oficial que valorarà el jurat. Que hem aconseguit trencar totes les barreres i que el cinema també trenqui les barreres de la presó. I el Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, és membre del jurat i no sabem encara si podrà venir, però sabem que té els curts i que els està mirant. La Brigitte Vassallo, que és una escriptora i experta en gènere. L'Helena Soler, que és actriu i escriptora. L'Helena Sobirà, que és membre de l'organització del DOCS Barcelona. I el Carles Furriols, que el tenim aquí, el Tati. Llarga vida a aquest festival. Reitero la meva felicitació que aquesta gent jove doncs tingui aquesta... Per mi la paraula seria inquietud de trobar noves formes de transmetre a la ciutadania doncs les realitats que estem vivint, no? I a través del cinema, doncs, què més, no? El Festival Protesta ofereix una àmplia programació d'activitats paral·leles, a més de fer-se sessions a Manresa, Barcelona i, per primera vegada, també a Girona.